Ara són uns grans magatzems, però durant la Guerra Civil i el franquisme aquí hi havia la presó de dones de les Corts. L'espai estava destinat a unes 150 preses i hi va arribar a haver-hi l'any 39 fins a 1.700 i escaig preses i 43 criatures. L'antiga presó de dones de les Corts és un dels 5 punts de la ruta que l'associació Conèixer Història recomana del districte de les Corts en una aplicació mòbil. Un projecte impulsat per l'Associació Conèixer Història i la Universitat de Barcelona, que ha rebut el suport també de l'Ajuntament de la ciutat. Proposa 10 rutes per espais de memòria de la ciutat. Les Corts és un districte pioner, podríem dir, en el foment de la seva memòria històrica. Seguint la Diagonal, trobem un altre punt de la ruta, el Palau de Pedralbes. Antoni Güell el va manar construir a començaments del segle XX perquè fos la residència a Barcelona d'Alfons XIII. Durant la Guerra Civil hi va viure el president republicà Manuel Azaña i amb l'entrada de les tropes franquistes es va convertir en la seu a Barcelona de Franco. També a la Diagonal trobem la Facultat de Dret. No és un edifici universitari més. Quan es va crear el 1958 va rebre el Premi FAT, un dels premis d'arquitectura més prestigiosos. Va ser el primer edifici de tota la ciutat en rebre'l. La ruta també s'endinsa a les Corts Velles, presidint la plaça de la Concòrdia i a l'església del Remei. Es va començar a construir el 1846. Durant la Guerra Civil la van cremar i es va fer servir de magatzem. La ruta acaba en un dels extrems del districte, a tocar de l'Eixample Esquerra amb aquest monument a Josep Tarradellas, una columna de 23 metres que recorda la Senyera. L'aplicació Memòria Barcelona està disponible per a iPhone i s'està treballant en la versió per a Android. La ruta també es pot consultar al web de l'associació o esperar que es posin en marxa les visites guiades a la tardor.